Sota el lema Defensem els drets, una cinquantena de persones s'ha mobilitzat a la plaça Mercadal de Reus per commemorar el Dia Internacional de la Visibilitat Transgènere i reivindicar els drets d'aquest col·lectiu. Entre les seves demandes destaca l'aprovació immediata de la llei transestatal, que, entre d'altres coses, implica més facilitats en els tràmits per canviar-se el nom o reconèixer els drets dels menors transgènere. Aquesta llei trans ha sigut bloquejada per partits polítics com el PSOE i també hi ha hagut un increment de violència cap a les persones trans, no? Parlem d'agressions, però semblen molt llunyanes, però aquí a Reus durant aquest any n'hem tingut 3 comptabilitzades que han sortit a premsa i després les que no surten, no? Llavors estem com reivindicant que ser trans és una cosa que és molt natural i que hem de començar a normalitzar. Per altra banda, des del col·lectiu també alerten de les dificultats en què les persones trans es troben a l'hora de trobar o mantenir una feina. Asseguren que el percentatge d'atur dins del col·lectiu és del 80% i que la discriminació i els prejudicis sovint fan que perdin el seu lloc de treball o que no puguin accedir al mercat laboral. En una època com el Covid, aquesta taxa s'incrementa i el que fa és que moltes persones trans hagin de viure amb les seves famílies en un context on potser hi ha certa violència o no deixen fluir aquest trànsit i, per tant, pateixen violències dins de les famílies, més després les violències que puguin viure fora. L'acte ha estat convocat per diverses entitats del col·lectiu LGBTI i s'ha dut a terme simultàniament en diferents poblacions de Catalunya.